Sí, no? Ara sí, me sentiu, no? Bueno, bones tardes a tothom. Bueno, això, som Pep Bernales, som el cap de servei del Consorci de la Serra de Tramuntana. Primer de tot, excusar la meva consellera, Ana Maria Antònia García, la nostra consellera de Territori, que ha tingut una emergència en el darrer moment i li hem d'excusar la seva presència, que era ella que havia d'estar aquí. Qualsevol cas, el PowerPoint és el mateix i esperem que això sigui abastament. Gràcies, consellera, gràcies, Pep Manchado, i gràcies, Pep Toni. Bueno, ara començarem l'exposició aquesta, l'hem titulada Duresa i esforç, la formació d'un paisatge cultural, no? I després posarem un vídeo on veure un poc on se justifica el perquè d'aquest títol de Duresa i esforç, no? Si vos pareix, passam la següent... perdoneu, que jo queda... No? Vale. Idò, com que tenim molt de temps, el que farem serà, a part de lo que jo vos conti, passaran dos vídeos. Un ara del començament, que és el que justifica un poc i dona títol a les jornades, que és el desaniversari, no? I és un vídeo que vàrem fer per celebrar i per donar a conèixer aquest desaniversari. Per acabar en posarem un altre que després vos explicarem. Podem posar el vídeo, gràcies. La Serra de Tramuntana de Mallorca és des d'avui capvespre Patrimoni de la Humanitat. La declaració afecta una cinquena part del territori mallorquí. Són 109.362 hectàrees. I l'ambient que respireu després d'aquest reconeixement a nivell mundial és d'autèntica alegria i satisfacció. El 2021 farà 10 anys que la UNESCO va declarar la Serra de Tramuntana Patrimoni de la Humanitat. Va rebre aquesta distinció com a paisatge cultural per la magnífica empremta que havia deixat la gent en la seva interacció amb aquest territori. Amb la mateixa constància que té l'impacte del vent, la pluja, el sol, molts d'homes i dones han configurat aquest paisatge dia a dia. S'hi poden veure i percebre els seus somnis materialitzats i també com han fet fora els límits i les pors. El que sorprèn és que l'estat de transformació de la serra sempre va en la mateixa direcció, la que imposa una natura de bellesa extraordinària. I encara més des que fa 10 anys vàrem assumir la responsabilitat de protegir-la com a patrimoni mundial. Fent feina durant aquest temps, han vist que aquest territori muntanyós que vertebra el nord-oest de Mallorca ha avançat molt en la seva preservació, cada vegada amb més consciència de la importància de tenir cura de la nostra terra, la que ens defineix com a poble. El 2021 és el 10è aniversari de la distinció de la UNESCO i amb motiu d'aquesta commemoració, el Consell de Mallorca ha organitzat un calendari d'actes en col·laboració amb els municipis. Perquè conèixer la serra és estimar la nostra identitat arrelada en segles de tradició. Muy bien. Vale. Si vos pareix, començarem amb unes dades, no?, per situar-nos una mica. La serra té 90 quilòmetres de llarg, 15 d'ample, són 20 municipis que la conformen, i ara un parell de dades interessants. El 95% del seu territori és territori que està en mans privades. Només hi ha un 5% que quasi no arriba en mans públiques. Hi ha un 22% que és de patrimoni marí i a dins hi ha 134.657 habitants. Després superen els 1.000 metres, uns quants cims. Som un paisatge cultural declarat per la UNESCO i moltes vegades venen gent a l'oficina i fins i tot que te venen a vendre productes o coses comercials i ens demanen, escolta, i sabeu per què és que la Serra de Tramuntana és patrimoni mundial? I tothom, nosaltres estem convençuts que la gran majoria dels mallorquins saben que la Serra de Tramuntana és patrimoni mundial, però molt poca gent sap els motius. Tothom te diu perquè és guapa, i efectivament és que és molt guapa,
però això no basta perquè la UNESCO te doni el títol d'una declaració, que això és una cosa que ara explicarem una mica més. Està formada per 20 municipis, és el 22% del territori de l'illa de Mallorca, i efectivament va ser declarada per lo que és la mà de Somo i sobretot especialment de la feina de la pedra en sec. Posarem un parell d'exemples molt emblemàtics. Per una banda tenim el barranc de Vinyeraix. Gràcies. El barranc de Vinyeraix, que és precisament com una catedral de la pedra en sec, que és dels llocs on a nosaltres sempre ens agrada dur la gent a veure-ho, de dur a passejar. Tenim estellencs i Banyabufar, que també són els clars exponents de un ambient inhòspit, amb una duresa de la natura important. Somo, al llarg de segles, amb molta duresa i amb molt d'esforç, ha aconseguit modelar el paisatge i fer-lo habitable i productiu, el més important. Tenim Selva, que té les parets, els marges, sobretot especialment les rotes de Caimari, que estan declarades Vic, només elles totes soles, també és un dels paisatges que val la pena visitar, només per veure les rotes. Aquest lloc que hem vist ens serveixen un poc per situar la declaració de la UNESCO de Patrimoni Mundial. La declaració, per poder acreditar el valor universal, un candidat ha de preparar una candidatura i l'ha de presentar. Vull dir dues cosetes, és dir, la UNESCO té un parell de criteris i com a mínim el lloc que presenta la candidatura n'ha de complir un. En el cas de la Serra en compleix 3, la qual cosa dona una idea de que realment la potència que té com a declaració. Però això no és gratuït. Voldria posar 2 exemples foranis perquè ens situem. Aquest any, amb motiu de la declaració, ens van venir a fer una xerrada sobre el patrimoni, la gent de Ribeira Sacra, que presentaven la seva candidatura a Patrimoni Mundial. I en el darrer moment, abans de presentar-la, van retirar la candidatura perquè ICOMOS, que és l'organisme que fa les avaluacions, va fer un informe negatiu i, per tant, se va haver de retirar. El mateix passa amb Menorca, que Menorca pareix que finalment aconseguirà aquesta declaració, però d'un molt d'anys intentant modelar aquesta candidatura. És a dir, no ho regala la UNESCO. I en aquest sentit jo crec que és important tenir present que reconeguem el valor de la candidatura quan se va presentar i de l'esforç que se va fer. Un dels elements importants va ser que se varen presentar més de 30.000 firmes de la ciutadania donant suport a aquesta candidatura. Per UNESCO és molt rellevant que aquell bé que tu presentes no el presentes d'esquena a la ciutadania, sinó que el presentes d'acord amb el suport de la població. Al marge d'això també t'exigeixen un pla de gestió, que el guardarem per lo darrer, que és el més un poc més aspre, i, criteris. Dels 10 criteris, la Serra de Tramuntana va ser elegida en primer lloc per criteri 2, que diu l'intercanvi entre la cultura musulmana i cristiana, típic de la zona del Mediterrani, visible en la combinació de la recollida d'aigua i la tecnologia de gestió àrabs amb el coneixement especialitzat agrícola i el sistema de control territorial introduït pels conqueridors cristians. Els àrabs van posar sistemes hidràulics, quan van arribar els nostres avantpassats, que van fer net de moltes coses, però aquest tema el van conservar i, a més, van aconseguir, van fer, a través del sistema de repartiment de terra i tal, fer un gran sistema d'especialització i d'explotació. Criteri 4. Sistema de terrasses suportades per murs de pedra seca que permeten el cultiu d'hortalisses, arbres fruiters i oliveres en les parcel·les marjades i que inclou un sofisticat sistema de drenatge per evitar l'erosió del sòl. Basta anar a fer una volta per Banyabufar i per Estellencs per simplement veure-ho.
El sistema hidràulic està pensat de tal manera que tota l'aigua s'acaba repartint d'una manera comunitària en els diferents safaretjos, de manera que no se perd gent d'aigua quan arriba a la mà, no? Destacar els tipus de construcció, les terrasses, murs de pedra que permeten l'aprofitament màxim del terreny i l'estabilitzen evitant els esllavassaments, el sistema hidràulic especialitzat per la recollida i emmagatzematge d'aigües, canats, síquies i safaretjos, conduccions de les aigües torrencials. I es agafa un període de la cultura islàmica i cristiana. Aquestes construccions han estat realitzades en la tècnica de pedra en sec, motiu d'aquestes jornades. Recordar que el 2018 la tècnica de la pedra en sec també va ser declarada Patrimoni Mundial Immaterial que compartim amb molts d'altres països de la Mediterrània. Criteri 5. A ser un exemple destacat de formes tradicionals d'assentament urbà o d'utilització de la terra o del mar representatives d'una cultura o de diverses cultures o d'interacció de l'home amb el medi, sobretot quan aquest s'ha tornat vulnerable a causa de l'impacte provocat per canvis irreversibles. La serra de Tramuntana al llarg dels segles, som ha aconseguit fer-la productiva, ha aconseguit fer-la habitable, però també ho ha fet essent molt respectuós en el seu entorn, convivint amb aquest entorn natural que té i mantenint-lo també. Mesures de protecció de la serra, marc legal. Serem un poquet aviat, però en destacarem un parell, perquè la serra no només tenim la declaració de patrimoni del 2011, sinó que ja el 1972 se van posar en marxa mesures que se va declarar paisatge pintoresc, el 1991 hi va haver la llei d'espais naturals, el 98 la llei de patrimoni de Balears, el 2002 el pla especial de promoció del lloc històric de possessió de l'Arxiduc, per la declaració de la serra aquest pla especial també té especial rellevància, el 2004 el Pla Territorial de Mallorca, el 2006 la Llei de Conservació d'Espais de Rellevància Ambiental, el 2006 la Declaració de Zones d'Especial Protecció per les Aus, CEPA, el 2007 l'aprovació del Pla d'Ordenació dels Recursos Naturals de la Serra de Tramuntana Esporn i el 2011 va venir la Declaració de la Serra de Tramuntana. Destacar una cosa, de la declaració de la Serra de Tramuntana, quan UNESCO t'apunta a la llista, diguem, te dona un diploma, però no te dona ni recursos econòmics, ni materials, ni tan sols competències diferents. Simplement te diu, vosaltres heu declarat això, és la responsabilitat dels ciutadans i de les institucions vetllar perquè aquest patrimoni sigui llegat de cara al futur. Jo personalment penso que la serra, el consorci de la Serra de Tramuntana, que és sent gestora, no té funcions de cap tipus de control, perquè les funcions de control dels temes patrimonials els té el Servei de Patrimoni del Consell, dels temes naturals els té el govern, etc. Però jo sí crec que la declaració de la serra té una gran importància perquè precisament tothom, tots els mallorquins i no només els habitants de la serra, tenen molt clar que és patrimoni mundial i que per tant se'l té gelós. Crec que aquests 10 anys han servit perquè molts de responsables polítics tinguin clar que ja no val qualsevol cosa a la serra i que de sobte en el Departament de Territori de sobte dius que volen urbanitzar tal lloc i mos fa por el tema de posar en perill la declaració i de fet és una cosa que és recurrent, que se sol donar sovint, sempre tenim notícies, ho vam veure fa 2 anys en el tema de Deià Petit, fa un parell d'anys més en el tema dels Fents d'Escorca, i sempre se posa en perill la declaració de la serra. I jo crec que això a vegades és millor que fins i tot tenir determinades competències que l'administració ha de complir, i ha de fer complir, però que el fet que la ciutadania estigui permanentment vigilant d'aquest tema és un instrument més que ens dona molta força en quant a la seva protecció. Tot i això, després passen coses. Deia allò de l'Arxiduc perquè qui va contribuir, o un dels primers turistes que van tenir que va dir això que és de guapo, la visibilitat de la serra, a banda de la sensibilitat rebuda per personatges que visqueren de primera mà. Destaca la figura de l'arxiduc Lluís Salvador. A dia d'avui, el seu llegat el poden gaudir a la Serra de Tramuntana, on encara roman viu
Els miradors que trobem al llarg de la ruta de Pedra en Sec en són una bona mostra, deia l'Arxiduc. Quan hagis contemplat la grandesa de Mallorca, quan t'hagis comprès el profund secret de l'illa, l'estimaràs tota la vida. Realment compromès. I a damunt va invertir molts de recursos en fer el que després hem anomenat territori arxiduc, va construir miradors al llarg d'un bon tram de Valldemossa i d'allà, mirador de Som Roig, mirador de la Ferradura, i ara facem un petit canvi. La candidatura, quan se va presentar a UNESCO, a part de les 30.000 firmes, també va presentar uns compromisos. Un d'ells era, les dues institucions supramunicipals mos comprometem a crear un instrument que vetlli per això, i per això varen crear el Consorci de la Serra de Tramuntana, però prèviament el que havíem fet el 2010, un any abans, va ser elaborar un pla de gestió, diguem. Li varen presentar a la UNESCO la nostra proposta per gestionar aquest paratge serà aquest. Hi varen presentar un pla de gestió, és un document que està penjat a la pàgina web del Consorci, qualsevol el pot consultar. Per nosaltres és molt important perquè aquest pla de gestió venen a ser raïls de lo que ha de ser la gestió, com a mínim del Consorci, respecte de amb quines coses, quines accions has de fer preferents perquè per seguir mantenint aquest paisatge, però també per una cosa molt important. El pla de gestió va acompanyat d'uns estatuts, el rotllo jurídic que vos estic ficant, intentaré ser un poc més àgil. Però aquests estatuts jo crec que estan ben pensats perquè s'articulen, o sobretot el bessó, a part de protegir el patrimoni, el que fan és articular una sèrie d'instruments que fan que el Consorci sigui permeable a la societat. Començat dient que hi havia 134.000 habitants a dins la serra, 20 municipis. Llavors, tot això, de qualque manera, tu no pots tenir una institució que faci feina en un territori d'aquests sense tenir una permeabilitat constant respecte a el que pensa aquell territori. I en aquest sentit, dins del Consorci de Serra de Tramuntana hi ha una mesa de batlles que ens reunim entre 2 i 3 vegades cada any, amb els 20 batlles, on se parla de tot, des de la subvenció que concedim, en els problemes que se donen, etc. Junten la mesa de batlles, tenim una mesa d'experts que varen nomenar conjuntament amb la Universitat de les Illes Balears, on tenim alguns experts també de la casa, com és el cas d'en Pet Toni, però també hi tenim una sèrie de professors universitaris de diferents disciplines que ens ajuden a treballar en determinats temes que després contaré. I un altre instrument que també és molt important, no és fàcil de gestionar, però que és molt important per nosaltres, és el que és el Consell de Participació. El 2017 varen constituir un plenari on varen convocar totes les entitats socials, econòmiques, culturals de la serra, i varen fer un plenari, i aquest plenari el repetim com a mínim una vegada cada any. A la primera reunió ja se va decidir crear un òrgan una mica més operatiu, perquè si te reuneixes amb 50 entitats fa mal a ser àgil, i se va anomenar una mesa permanent que se reuneix com a mínim 4 o 5 vegades en l'any. Cada 2 mesos solen tenir una reunió de la mesa permanent on hi ha representat entitats socials, econòmiques, hi ha el GOP, hi ha els hotelers de Solla, hi ha els Amics de la Terra i l'ICTIP, i les cooperatives de Solla i de Pollença. Per tant, hi ha tot un entramat que no sempre són fàcils les reunions, però que és una manera que ells saben què fas tu i que tu saps què fas ell i comparteixes una mica les problemàtiques. El Consorci es va crear el 2011 per vetllar per la declaració. Els seus estatuts preveuen 10 objectius bàsics que s'articulen en 5 programes: comunicació i participació, desenvolupament econòmic, divulgació, patrimoni i gestió de visitants. De tots aquests 4 programes farem una pinzelladeta del que és el nostre programa de patrimoni, donat que estem a les jornades de la ruta de Pedra en Sec, i aquí s'abordam accions que afecten directament elements que representen la singularitat del paisatge cultural. En aquest sentit, plantejam accions directes de rehabilitació i conservació del patrimoni o bé aquelles complementaris que milloraran
el patrimoni cultural o natural. Una línia important de tot el pressupost del Consell es dedica a subvencions que se donen a diferents grups. Hi ha subvencions per particulars, subvencions per explotacions agrícoles, subvencions per ajuntaments i per entitats sense ànim de lucre. Per tant, què subvencionem nosaltres? Primer, la recuperació d'elements etnològics i arquitectònics amb valors patrimonials, majoritàriament arreglar els baldrecs de marges o siquis, canats i coses d'aquestes. La recuperació del paisatge agrícola, aquells llocs on la natura ha conquerit espais que fa anys havien estat espais productius, subvencionam que se torni a recuperar aquell espai i allà on hi ha un pinar, de sobte el llebres i t'apareixen unes meravelloses marjades que a més poden ser productives. I després també manteniment i neteja i conservació d'espais públics singulars, com és la calobra, com és les fonts ufanes, etc. I també tenim una convocatòria per custòdia del territori. Això ho passarem un poquet aviat perquè és aspre, no? Però bàsicament destacar que de les diferents línies de subvencions, aquest any han donat 79 subvencions per un import de 571.000 euros, de la línia etnològica, només per marjades i elements etnològics, i de la línia agrària, 49 subvencions amb un import de 167. Aquí destacar sobretot que el 75% dels nostres beneficiaris són particulars, sobretot petits propietaris, que tenen un parell de marjades i que, com a bona administració són subvencions molt farragoses, que has de presentar molt de papers, que t'has d'armar de molta paciència fins que ho arribes a cobrar, però al cap i a la fi és una manera d'ajudar a mantenir aquest patrimoni. I després una subvenció que està molt poc dotada, que té molt poc pressupost, però per nosaltres té un alt valor, són les subvencions per entitats que promouen la custòdia del territori. Per aquells que no ho conegueu, la custòdia del territori és una figura jurídica que permet que una entitat sense ànim de lucre pugui arribar a un acord amb un propietari per vetllar o per treballar alguns aspectes de la finca determinada d'aquell propietari. Això sobretot se dona dins l'àmbit mediambiental, però també se pot donar dins l'àmbit patrimonial i en altres àmbits. Nosaltres van treure la primera línia de subvencions ara fa 4 anys, el 2018, llavors van presentar 3 entitats, van donar 16.400 euros de subvenció. No pagam arreglar una marjada en aquest cas, sinó el que pagam són les activitats que fan les entitats per mantenir aquell territori, perquè com que ho fan en voluntariat, la gent, uns arreglen espais naturals, uns altres arreglen marjades, però sobretot ho fan des de grups de voluntaris. I nosaltres vam subvencionar aquestes activitats. Del 2018, que van subvencionar 16.400 euros, i en aquests 4 anys ara estem subvencionant 47.000 euros per 6 entitats, en la qual cosa estem contents perquè és una cosa que va en progrés. Un exemple que ens agrada molt és l'associació Més que Pedra, que és beneficiari des dels 2 darrers anys, l'any passat i enguany, té un conveni de custòdia amb el Centre d'Aprenentatge d'Orient i en la finca de Son Bernadàs, per on passa la ruta de Pedra en Sec. I, per exemple, l'any passat varen fer una jornada de voluntariat, fa poc la vàrem anar a veure, i veus allà els voluntaris que han rehabilitat, no fan marjades molt grosses, sinó que són petites marjades, però que realment està bé, perquè és un territori que té molt de petits esbaldrecs, i els voluntariats ho treballen. Al marge del tema aquest, no només repartint subvencions, també fem altres coses. Un projecte que vàrem fer l'any passat perquè ICOMOS, que és l'entitat que fa les avaluacions del lloc patrimoni mundial i que periòdicament t'envia informes, fa un parell d'anys ens van recomanar que havien de dir aquí estaria bé que establíssiu qualque tipus de sistema d'indicadors per poder veure quina evolució té la serra. És d'aquestes feines que han tingut, ara posem un parell d'exemples, que ha estat una feina molt callada, molt sorda. Durant tot l'any passat vàrem estar treballant aquest sistema d'indicadors en el comitè d'experts,
per definir quines coses eren interessants sistematitzar, no? Quins àmbits i quins instruments feien servir. I d'allò, de l'any passat que vam estar treballant, s'ha tret el d'enguany, que és aquesta publicació. La podeu consultar, està a la pàgina web i la tenim gratuïta en el consorci i si mos la demaneu la podríem fer arribar. Què feim amb això? El que feim és extreure dades públiques de diferents coses, no? De dades que han de ser públiques, és a dir, per exemple, l'INE, que té una sèrie de dades, refugis, que també són dades que has de poder tenir accés, i el que hem fet és sistematitzar-la i que tinguin un recorregut d'anys anteriors, no? Hem analitzat 34 indicadors agrupats en 5 grans blocs temàtics: cultura i patrimoni, població i socioeconomia, medi ambient, territori i mobilitat, transferència del coneixement. Per exemple, de població i socioeconomia, un exemple molt clar és que hem pogut detectar que hi ha 3 municipis de la Serra que en els darrers 10 anys van perdent població, no? I també van perdent capacitat agrícola. Però alhora, són dues línies que se creuen i alhora estan creixent en residències turístiques. Aquests 3 municipis són Estellencs, Banyabufar i Deià. I són 3 municipis que ho veus amb una simple mirada, com l'evolució de la població va davallant i en canvi llocs turístics. Si seguim amb aquests ritmes, probablement d'aquí 10 o 15 anys ens trobarem que són parcs temàtics, urbanització d'aquestes només per turistes, alguna d'això. El sistema d'indicador no resol res, l'únic que fa és mostrar la fotografia del que tenim o del que hi ha hagut durant aquests 10 anys, i a partir d'aquí cada un ha de prendre nota de lo seu. Hem posat un parell de fitxetes que ens serveixin d'exemples. Per exemple, rutes senderistes obertes i senyalitzades. El 2018 hi havia 384 quilòmetres de rutes, 22,1% més respecte de l'any 2010. Bona part es troba al nucli central de la Serra de Tramuntana. Veus que aquí ha anat. Segurament, quan d'aquí 3 o 4 anys del 18, el lògic seria que en el 23 tornassin a fer una foto, i segurament veuríem que del 18 en el 23 també han crescut amb més quilòmetres i quines coses s'han fet, longitud de rutes senderistes obertes i senyalitzades per municipis durant l'any 2018. I jo crec que aquí també queda molt clar quins municipis tenen més rutes i quins no. Refugis de la Serra. Des de 2010 fins a 2018 s'ha anat pujant. Segur que probablement el 2023, quan ho tornem a fer, veurem que hauran tornat a créixer d'una manera significativa. Subvenció del Consorci Serra de Tramuntana entre 2014 i 2018. Són molt de dobbers, tampoc no hi entrarem. I ara, per acabar, vaig bé de temps, no? Molt bé. Ara me queden 2 cosetes per contar, un vídeo per veure i després, si voleu, podem xerrar un poquet de si hi ha preguntes o dubtes o consultes. Dia 21, passat dia 21 d'octubre, vàrem inaugurar el Centre de Tramuntana Patrimoni Mundial UNESCO Paisatge Cultural, a Raixa. Aquest centre, anteriorment hi havia un centre d'interpretació i necessitava una revisió perquè havien quedat alguns elements tecnològics havien quedat obsolets i feia falta revisitar-ho, i alhora també el que volíem era poder recuperar una part de l'esperit que va tenir Raixa abans, i hem fet algunes sales que puguin ser polivalents i etcètera. Sobretot s'idea, en paraules del que va ser el director del projecte, en Daniel Freixes, vol que aquest centre sobretot generi en el visitant 2 coses: curiositat i complicitat. Per una banda, curiositat per voler saber més,
I efectivament hi ha moltes pantalles que te van comptant i ho faig servir a través d'una audioguia que te permet, que te conta cada cosa en 4 idiomes i un poc tu pots fer passeig a la carta perquè si et vols anar més aviat només t'aturs el que t'interessa i si ho vols fer tot pots estar 2 hores, no? I complicitat, perquè si deies que quan t'acabis te sentis còmplice per mantenir la conservació d'aquest territori. A un dels àmbits, la ruta de Pedra-en-Sec és protagonista del centre a l'àmbit nou, on poden situar el plànol en 3D, amb una maqueta molt guapa, on hi ha tota la ruta marcada, on hi ha refugis que s'encenen amb unes bombilletes i que realment la idea és donar a conèixer. Hi ha un àmbit, que és l'àmbit 5, que és el que se titula Duresa i esforç. L'àmbit 5 relata l'adaptació humana a un entorn hostil, principalment a través de les construccions de pedra en sec i els sistemes hidràulics. Esperant que gaudiu d'aquest vídeo del Centre Serra de Tramuntana, Patrimoni Mundial, Paisatge Cultural. Per tant, per acabar, posarem el vídeo aquest de duresa i esforç, que sobretot parla de lo dur que ha estat construir aquest paisatge i l'esforç que ha necessitat. Posam el vídeo i després, si voleu, parlam. No? Sí. La geologia i la topografia de la Serra de Tramuntana han condicionat la manera com les persones l'han feta seva i com, ara i abans, en treuen profit. La vessant nord, un cim pedregós i calcari amb penya-segats abruptes, fa difícil l'accés per mà. I a la seva part sud, les valls aviat esdevenen cims igualment mals de superar. Amb muntanyes de fortes pendents i valls petites, la terra cultivable era escassa. L'aigua, tan necessària, era un bé amb aparicions torrencials i efímeres. I les inclemències climàtiques feien encara més dur l'esforç per treure profit de la serralada. Què feia falta perquè una serralada amb tantes dificultats fos atractiva perquè la gent hi volgués viure? Calia molt d'esforç, molta duresa per resistir i adaptar-s'hi. Com aquest tronc d'olivera de la serra, que hi viu des de fa segles. Aquest testimoni, i molts més, mostren com les persones, amb el pas dels segles, varen fer seva la Serra de Tramuntana i varen trobar maneres d'adaptar-s'hi. Actuant amb saviesa, varen saber convertir en favorables les condicions que els hi eren obstacles. Varen trobar maneres per aconseguir molta més terra de cultiu i que les fortes pluges no l'arrossegassen i fessin malbé. Varen obrir camins per arribar a molts indrets de la serra, per apropar-se als veïns i teixir una vida amb relacions comunitàries. Varen desenvolupar formes per recollir l'aigua, guardar-la i aprofitar-se'n. Sense malmenar el medi natural que necessitaven, generacions d'homes i dones al llarg dels anys varen transformar l'entorn que els envoltava i varen fer seus molts de racons de la serra. Bueno, ha estat curtet, perquè us hagi agradat. No sé si hi ha dubtes, alguna pregunta, si hi ha res que dir. Moltes gràcies, Pep, per la